Bon dia a tothom. Primer de tot, gràcies a l'escola i a Patrimoni per haver-me deixat una estoneta per explicar-vos el que us explicaré. I, en segon lloc, felicitar a Patrimoni i al Guzmán per la feina que estan fent. per què estic jo aquí? Fixeu-vos que en la jornada d'avui, que és la tercera que fa Patrimoni, el que s'està treballant és per lograr un programa funcional. Tot aquest treball és per lograr un programa funcional. Un programa funcional que no es fa, com deia l'Àngel ara, a modo de direcció, sinó que s'ha fet amb un procés col·laboratiu entre tots. I d'això se'n traurà un programa funcional. Amb quin objectiu? Que aquest programa funcional resolgui dos aspectes. Un, que els espais que finalment generi aquest edifici d'ús administratiu permetin la funció d'aquest edifici. I segon, situar les persones com a centre de tot això, els treballadors i els usuaris que vinguin com a ciutadans en aquest edifici a fer qualsevol consulta. I això és el programa funcional només. El fet de que s'hagi fet aquest procés o s'estigui fent aquest procés i com continuar aquest procés en si ja és un canvi cultural. Quan parlàvem de primer l'arquitectura, després les instal·lacions i després el canvi cultural, això ja és un canvi cultural, el procés aquest que s'està fent. I només és pel programa funcional. Després vindrà un projecte i aquí, tots plegats també, comandats per la Direcció General de Patrimoni, es farà el seguiment d'aquest projecte per assegurar-nos que el projecte recull totes aquelles coses que estan en aquest programa funcional. Recull totes aquestes conclusions de millora amb espais i amb tecnologia. I després s'haurà de construir aquest edifici. Bueno, s'està construint l'estructura, però s'haurà de construir l'interior adaptat en aquest projecte. I un cop estigui construït, el farem servir. I el farem servir molts anys. El projecte, que encara no ha començat, valdrà 1. Construir-ho valdrà 10. I explotar-ho durant tota la seva vida útil, que a més és quan nosaltres estarem treballant allà, n'estarem gaudint d'aquests espais, costarà 100. Per tant, és molt important el programa funcional fer-lo bé, pensant en l'objectiu de l'ús que tindrà i que l'ocuparem nosaltres i els ciutadans que vinguin a fer les consultes. La gestió integral de tot aquest procés, que està fent ara Patrimoni i que en el seu moment va fer Girona amb Santa Caterina, d'una manera no tan exemplar, però en part també s'ha fet, la gestió integral i transversal de tot aquest procés té un nom, que és Facility Management. És una especialitat que en alguns països és una carrera universitària. A Holanda, Anglaterra, són carreres universitàries, Facility Management. En el nostre país no existeix aquesta carrera universitària i són cursos de postgrau o màsters que fan els arquitectes, els aparelladors, els enginyers. I a l'Escola d'Administració Pública aquesta formació, que jo crec que és important, no existeix a data d'avui. No existeix formació a l'Escola d'Administració Pública de Facility Management. Existeix en el Col·legi d'Arquitectes a través de l'Escola CERT o en el d'Aparelladors o en altres àmbits. Per tant, el que us vull explicar jo ara aquí és que el dia 17 hi haurà un acte que estaria bé que vinguéssiu tots i que en féssiu difusió perquè vingui tanta gent com sigui possible, on explicarem què és el Facility Management i en què consisteix el postgrau de Facility Management que gràcies al conveni de l'Escola d'Administració Pública amb l'Escola CERT del Col·legi d'Arquitectes es posarà en marxa. Serà la cinquena edició d'aquest postgrau del Col·legi d'Arquitectes, però haurem incorporat, gràcies a l'Escola d'Administració Pública, tots uns aspectes que el Col·legi d'Arquitectes hi posa la part tècnica i l'Escola d'Administració Pública hi posa la part de
coneixements d'habilitats directives que necessita el facility manager per fer tot això que hem vist, que és la gestió integral i transversal des de la primera necessitat que s'ha de definir, comparar amb allò que tenim, decidir què volem fer, fer-ho i després explotar-ho. Tot aquest cicle a la Generalitat, ens ha dit el director Sotrias que tenim 12 milions de metres quadrats construïts. Per tant, hi ha molta necessitat de facility managers a la Generalitat. Moltíssima. I no existeix la formació. Per tant, a partir del dia 17 que es firmarà aquest conveni, hi haurà aquesta formació i jo penso que també és una bona notícia i forma part del canvi cultural. Per tant, l'únic que volia és això, anunciar-vos que el dia 17 hi haurà la firma del conveni aquí i hi haurà l'explicació de què és el Facility Management per tots aquells que estigueu interessats. Moltes gràcies.